Canviem totalment d'assumpte, anem amb aspectes més saludables. Des de fa 7 anys, la localitat de l'Alcúdia, a la Ribera Alta, celebra el concurs gastronòmic de Puigero valencià i dels postres de caqui, una iniciativa per a promocionar el producte agrari estrella de la Ribera i el plat més popular de les llars valencianes. El concurs serveix també com a preàmbul de la Fira Gastronòmica, que comença demà. Amb l'arribada de la tardor, la gastronomia canvia a la cullera. L'olla és el plat rei de les llars valencians. L'Alcúdia convoca professionals de l'hostaleria per a cuinar-ho. Cada un amb el seu toc, amb el seu punt de sal i amb els seus secrets. Ho he cuit tot junt i després m'ho he separat per transportar-ho, per no estar allà escarbant de fer la carn i les verdures. Per una banda duc les verdures i els cigrons i per l'altra duc la carn ja separada en el cap. Esta edició l'ha guanyat el restaurant Gambrinus de Siete Aguas, amb una potent mostra de producte local. Segon, el restaurant Chaparral de Serra i tercer, la Granja de Sueca. El jurat, format per destacats gastrònoms, periodistes i cuiners, van avaluar l'arròs de Puigero en primer lloc i la resta del producte cuit. El concurs també obre la temporada del caqui de la Ribera i dona l'eixida a la Fira Gastronòmica que complix 20 anys.